participant amb els seus respectius gegants i l'orquestra austríaca que està amenitzant aquests dies a la Fira de la Festa Major està ja tocant les seves marxes. Carles, sí. La corona. Què? La segona bola del... Tingueu forces al mercat, sisplau. Sí. Val, adéu. Ja pots fer, ja. Sí, home, si l'arrencaràs els cabells, el cap i tot, però bueno, l'arrencaràs tot. Mira, ja, nen, pot anar d'aquí. Mira, com està? És que no entenc què feu, la no tenim que pujar, ves. Què em dius, mira. Va, ja està. Mira el Joan, que hi Toni, mira què. Solo la tele o la... I aquí veiem el que portaran els nois d'Olot en aquesta cercavila, en aquest cercavila de la Festa Major i de la Fira de Calella. Això és el que es diu els entremesos, és a dir, aquests caps grossos, els conills, el drac, tot allò que no són gegants i que també serveixen per amenitzar una cercavila. Recordem que Olot és la ciutat
convidada en aquesta Fira de Calella i en aquesta festa major. Seguim veient els entremesos dels geganters d'Olot, que també portaran, com veiem, cavalls. Bon dia, què tal? Jo va quan surt. D'esquena que he canviat la pel·lícula. Vols quedar al teu cap?